a nivell municipal, com podem ajudar a que els joves ja no estigueu tan defraudats, que pugueu intervenir, que pugueu manifestar les vostres inquietuds. Val la pena fer un esforç gros perquè hi hagi participació, per atracar a totes les edats cap a la política, però bàsicament jo crec que el futur està amb altres. Per tant, hem de cercar la manera de promoure els joves, però jo no crec que sigui polítiques per joves, jo crec que han de ser polítiques amb joves. Quins són els problemes de la nostra generació? Jo crec que estarem tots d'acord, no? A nosaltres se mos va fer una promesa de futur que no s'ha complit. Jo quan estava estudiant el batxillerat se mos deia que si estudiàvem una carrera, si després fèiem un màster i si a més apreníem anglès i alemany, tindríem la millor feina de la nostra vida, amb un salari molt bo i amb una estabilitat econòmica bastant bona. I nosaltres hem complit el que se mos va dir, però en canvi hem vist que en el final la situació és que anem encadenant contractes en pràctiques de 4 hores i amb uns sous irrisoris. Havíem de fer una aposta clara per política d'habitatge, perquè els joves ara ens volem independitzar i veiem com no hi ha pisos per poder llogar, no disposam tampoc dels papers per poder comprar i la poca oferta d'habitatge de lloguer és molt cara, molt cara. Això també impedeix començar el nostre projecte de vida. Tenim un problema i aquest problema el CUDI cada vegada s'està agreujant més. Aquest era un problema de ciutats grans i no, que és el tema de l'habitatge. És vera que l'Ajuntament no té competències per construir habitatges, etc., però sí que s'ha de fer un esforç gros per posar a l'abast de les administracions competents terrenys i llocs per poder fer tipus de vivendes socials, probablement en règim de lloguer.